I si aquest dilluns arrencava el període perquè els autònoms demanessin l'ajut de 2.000 euros, avui dimarts ja s'han esgotat els 20 milions d'euros pressupostats. De fet, s'han esgotat en només 3 hores. Des de les 9 del matí, mig milió de persones han sol·licitat aquesta ajuda, però només un 10% se'n podran beneficiar. Val a dir, però, que des de primera hora i per segon any consecutiu, el col·lapse de la pàgina web ha estat més que notori. Centenars de persones han denunciat la situació a través de les xarxes socials, titllant-la de vergonyosa i amb l'etiqueta promoguda des de la CUP, Loteria Autònoms.